Som dins. Ai, hòstia. Perdoneu, però és que he tingut un cap de setmana molt mogudet. I per què he estat mogudet, us preguntareu? Doncs perquè he fet turisme de congressing. I què és el congressing? Doncs anar d'un congrés a l'altre tot el cap de setmana. Del congrés del PP al congrés de Podemos. Per tant, agafa el metro a San Fermín o que surt, fes transbordament embajadores perquè dona menys volta que Callao i baixa la parada de Vista Alegre. I després de Podemos, el del PP. Agafa el metro Vista Alegre, fes transbordament embajadores, perquè dona més volta que Callao, i baixa a San Fermín o que surt. I novament, de PP a Podemos, de Podemos a PP, de PP a Podemos... En fi, tot plegat un trasbals. Ai... I què podem dir d'aquests congressos? Doncs que el congrés del PP va ser tan plàcid com un sorteig a la Champions pel Real Madrid. L'únic destacable va ser la reducció de poders de María Dolores de Cospedal, que a partir d'ara només serà, atenció, secretària general del partit, presidenta del PP de Castella-La Manxa, ministra de Defensa, presidenta del Club de Fans de Rajoy, reina del Cava i cap de departament de les Mils del partit. És a dir, que continua sent la persona amb més càrrecs del PP, només superada per alguns imputats del cas Gürtel. L'altre gran congrés del cap de setmana ha estat el de Vista Alegre, que per Rejón més aviat seria Vista Triste. Aquest és meu. Què, no t'ha agradat? Total, que el gran triomfador del congrés va ser Pablo Iglesias. Molt bona tarda. Será bona para las élites extractivas, no para las clases populares que con su esfuerzo... No cal, que el congrés ja s'ha acabat. Escolti, després de la derrota de Rejón, la gran incògnita és saber qui serà ara el seu número 2. Per tant, la pregunta és òbvia. ¿Quién será mi número 2? Doncs no, llest. Ara va preguntar pel xampó que utilitza. Fa molt bona olor. Però, si insisteixi, qui serà el seu número 2? Alguien a quien quiero más que a mí mismo. ¡Mi ego! ¡Adelante! Caram, quin tros d'ego. Es que desde la victoria del sábado ha pegado otro estirón. Y además tiene una... Ah, escolti, me vol dir que es pot dirigir així un partit? ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! D'acord, però és lleugerament personalista. ¿Personalista? Un momento, vamos a reunirnos para saber lo que piensa el partido sobre esto. A ver, asamblea, votos a favor de terminar la entrevista. ¿Qué? Ah, ¿ahora ya? Sí. La cúpula del partido ha decidido por consenso, que vamos a ir terminando la entrevista, chaval. ¡Sí se puede! ¡Sí se puede, guapo! ¡Oh! ¡Lo sé! ¡Ay, mira! ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! I fins aquí l'entrevista amb la nova cúpula de Podemos. No em vull perdre la primera reunió que facin amb Ada Colau. Au. Ha, ha, ha.